Se tu vens a Talàrnia, no sóc aquí. No sóc aquí perquè els usurpadors de sentiments, de diners, d'institucions, de clubs i de banderes han fet aquest territori irrespirable pels amants de la llibertat i el bon humor. No sóc aquí perquè el lloc on vaig néixer es va omplir de trinxeraires que ho trinxen tot. Han trinxat Catalunya. Pretenen trinxar tota Espanya i també a Europa si poden. Ja han trinxat famílies, amistats i negocis. I no els importa conduir-nos a la ruïna més absoluta. Senyors trinxadors, trinxeraires, les seves bufonades en els nostres calés s'han acabat. La Talàrnia triomfant, rica i plena, els avisa que si segueixen insistint en aquest procés destructiu, la nostra actitud serà jovial, explícita, però també molt catalana. Així, botifarra a la Catalunya que ens volen imposar. Ciutadans, visca Talàrnia, que és el mateix que dir visca Espanya.